Hola, com esteu? Bé, no, clar, no podeu contestar perquè el seu, sóc jo que parlo, però vosaltres no us puc escoltar la vostra resposta, però per tant els hi preguntarem a ells, a Josep i Maria Ribot, com estan? Esteu bé vosaltres? Estem molt bé. Sí, sí. Gràcies. Tu estàs molt bé? Molt bé, molt bé. Estem... La gent pel carrer, què us diu? Esteu bé o no? A la gent no ens diu gaire cosa, és molt respectuosa. La gent, però hi ha llocs que sí que paren en els músics i els diuen, què passa, fem una foto i tal, a vosaltres què? Bueno, els músics famosos, sí, nosaltres, qui ens coneix a vegades ens diu coses, però no... Sí, però no, per norma general no us paren i us diuen, mentre esteu dinant i aquestes coses, no venen allà a molestar. No, no som d'aquests, no. Són respectuosos, per tant. Sí, sí, sí. Els vostres seguidors són respectuosos. Sí, molt, sí, sí. Bueno, Fabregos, disc que heu publicat, que l'hem escoltat, que ens ha agradat, que seguís una mica amb la poesia, amb la tranquil·litat aquesta vostra, aquest rotllo que teniu vosaltres, que agrada, i que els vostres seguidors suposo que també han quedat encantats, no?, amb les cançons, o què? Us han dit? Hi ha feedback? Hi ha hagut feedback? De moment el feedback és molt positiu, sembla que ha agradat, agrada com el canvi de sonoritat amb la producció de Senyor Chen, però també alhora com tothom, ens està sorprenent molt que tothom diu que és com molt tornar als orígens de Josep i Maria Ribot i moltes ganes de fer concerts per rebre el feedback més en directe. Clar, perquè aquests últims temps ja heu pogut anar fent alguna cosa, però portem 2 anys complicats pel sector musical. Vosaltres com l'heu viscut? Molt malament, la veritat. Sí, però us veu bé igualment, eh? Bueno, perquè... Ho fas bona cara. Som de tirar endavant. Vale, és important això. Música de tirar endavant no hi ha més, no? Tampoc? Bueno, així tothom, no? En general, sí. Però sí. També fem altres coses que ens han ajudat com a seguir endavant, però sí, sí. Molt bé. Quina història hi ha darrere de Fabregos? Dieu que compteu amb la producció del Chen, que això sempre és senyal de qualitat, perquè aquest home tot el que toca té unes mans i no sé com ho fa, que pensa i diu, hòstia, i després el disc queda un... Com va canviar Fabregos des de que va passar per les seves mans amb abans que no tenia les seves mans? Nosaltres sabíem que volíem que Fabregos aquest disc tingués com una actitud concreta, I dins de les nostres capacitats de producció no hi havia l'alquímia de fer-ho possible. Llavors aquí és on vam comptar amb el senyor Chen. Jo crec que sí, que haguéssiu pogut. No. Cadascú té les seves virtuts. Aquesta no era una que teníem. I teníeu clar que volíeu el Chen? Teníem clar que volíem que sonés com el Chen ha aconseguit que sonés i teníem la intuïció que amb ell funcionaria i així va ser. I també teníeu clar que l'última cançó seria la que ens donava amb el disc, perquè a mi m'ha encantat l'última, i clar, l'he hagut d'escoltar al final, i l'he escoltat perquè normalment al final, a molts discos que escoltes, al final hi ha la brossa. No, vull dir, a vegades no hi ha bones cançons al final, com aquest cas, però normalment al final, si la gent s'escolta el disc per ordre, sobretot a Spotify, veus l'última, que és la que menys escoltada està. Teníeu clar que volíeu que fos la del... Aquesta, no? No, és a dir, el nom del disc no és una cosa que tinguis al principi, bé, almenys nosaltres, vull dir que és una cosa després mirant-te tot el disc, mires el fill i li dius quin nom li posaré, no? I mira, van així. I l'ordre també, vas decidir-ho tu o com va ser això de dir posem aquesta cap al final? No, entre totes, un cop ens agrada... Quan ja les teníem totes produïdes, sí. Vam anar provant com quedaven millor i en quin ordre i ens semblava un bon colofó. Jo m'hi fixo molt amb això de l'hora de les cançons, perquè no sé si vosaltres sou d'aquests que quan esteu a Spotify les escolteu una darrere l'altra, veus? Els músics ho teniu això. Jo també sóc d'aquestes persones que també m'agrada escoltar-les una darrere l'altra. Però molta gent escolta aleatòriament i potser un dia t'escolta una cançó i pot dir una altra. El vostre disc es pot escoltar de les dues maneres, o sigui, em refereixo. Una persona que escolta, per exemple, la cançó 4 i llavors li sona la 2... Sí, jo crec que són cançons que agafades... Sí. No t'he vist molt entusiasmada que ho facin així, no? No, o sigui, òbviament, quan penses un ordre, potser és el disc que més desordenat es pot escoltar dels nostres, crec, no? Vull dir, perquè l'agafis per on l'agafis, t'està parlant com del mateix i totes per separat. Ens va costar molt triar singles, de fet, perquè crec que no totes, però la majoria podrien haver estat singles. Llavors, com agafades per separat tenen sentit, sí. I hem comentat tema concerts, que ja teniu moltes ganes, i de fet està al caures ja, perquè demà passat teniu concert a la Clap, a Mataró. Sí. Com esteu? Esteu nerviosos? Nervioses? Com esteu? Com ho esteu afrontant? Perquè això queda res, 2 dies. Heu pogut preparar-lo bé, aquest concert? Sí, sí, portem molt temps preparant-ho, perquè també és un disc que no el vam fer pensat per portar al directe, llavors hem hagut de pensar 2 vegades a l'hora de construir-lo, però moltes ganes, tant aquesta data com la de Barcelona. Josep i Maria Ribot, no sé si coneixes. Vale. Sí, no? Sí, moltes ganes de... M'he despistat.
moltes ganes, i a més un directe com molt nou per nosaltres, perquè el disc no el vam fer pensant en el directe, i ja com entra la Marina, lluca l'equip, i hi ha tota la cosa aquesta de soniditos i seqüències noves, però també hi ha bateria acústica com amb més power com a Sant Llorenç, i hi ha una part més de Joget i Maria Ribot nuclear, sí. Estareu amb més músics sobre l'escenari, estareu sols, tindreu, depèn del concert que fareu, tindreu un format o un altre, com, què fareu? El nostre, o sigui, nosaltres, el nostre equip de carretera, diguem, som quatre persones, la Maria i jo, i la Marina Lluc, que és la persona que va amb el pad, bateria, etc, etc, i l'Àngel Guilanyà, que és el que està a l'apartat tècnic i que és imprescindible també perquè això funcioni. I a part d'aquest concert del 27, el 26 n'hi ha un altre també, més endavant, el desembre, a principis de desembre, crec. L'1 de desembre, justament, a Barcelona, en un cicle que comença enguany, que es diu Festival en Calma, i que porta concerts a la Biblioteca Nacional, allà, bueno, la Biblioteca de Catalunya, perdó, a l'Espai de la Perla 29. Serà xulíssim. Home, que guapo, no?, aquest concert. Deveu tenir ganes també de tocar en un lloc així, no? No sé. Clar, vosaltres heu tocat a molts escenaris, suposo que n'hi ha algun que més que altre que teniu ganes de repetir. No sé si més enllà d'aquests dos concerts us podrem veure el 2023 a altres escenaris del territori. Com ho teniu, sí, sí, encara el 2023 hi ha dates, ens les estem guardant per passar aquests dos dies encara. Això també feu bé els músics, perquè dius, hòstia, primer que la gent vagi en aquestes dates i un cop vistes ja doncs que vagin altres, no? Perquè primer interessa que s'omplin aquestes. Molt bé, doncs escolteu, aquestes cançons com les fareu sonar en directe? Heu hagut d'adaptar-ho, heu comentat que serà sonar una mica diferent de la sonoritat del disc. També suposo que hi haurà cançons d'altres treballs. Com heu ajuntat totes les cançons antigues amb les noves perquè arribin a sonar en directe totes una mica uniformades? Bueno, això, hem treballat com amb les tres estances aquestes, no? Que hi hagi com la part més febrer-agost, com ben empaquetadeta, aquí hi ha hagut molt curro, i després passar com una mica per les altres dues estances, més de duet i més de bateria acústica. Vale. Estàs d'acord o no? Super d'acord. Ho hem pensat junts, en realitat. Ah, vale. Les respostes de les entrevistes també us les prepareu junts? No. O com va això? Com ho feu això? Com treballeu? Som un cervell col·lectiu, pensem la mateixa cosa, però cadascú vale, ho pot vale. dir. I a l'hora de fer el disc també us poseu molt d'acord amb tot com voleu que soni, o què? Hi ha una mica de discussions, jo això ho tiraria cap aquí o això ho tiraria cap allà? No, acostumem a posar-nos d'acord, sí. Està bé, està bé. Quan trobes una persona que està tan d'acord, per què canviar, no? Exacte, exacte. Així potser és un dels secrets de l'èxit, d'estar no? fins aquí, sí, sí. Sí, sí, perquè veus moltes bandes que tothom es discuteix i no sé què, escolta, i vosaltres, no? Pim-pam, molt bé. La portada m'ha sobtat una mica. Són coses que no t'esperes, no? Perquè solten les cançons i de cop veus aquell cul pelut i dius, però clar, amb el reflex de l'aigua tot això molt bonic. No us preguntaré de qui dels dos és el cul, però sí que us diré per què volíeu la idea d'aquesta portada, no? Com... En realitat és divertit que la gent assumeixi que és d'algú dels dos el cul. Vale. Clar, jo he pensat que sí, no, clar, però podria ser d'un model o d'una model o de qualsevol persona random, però segurament els vostres fans volen imaginar que és un de vosaltres dos, no? Que dona més, no? Ho deixarem a la imaginació i no direm d'aquí dels dos és. No direm d'aquí dels dos és, però és d'algú dels dos. No. Oh, pobres fans, segur que tothom pensarà, hòstia, en Jordi. No? Pobre la persona del cul, home, ara sí, li estem traient el mèrit. Surt acreditada en el disc o no? No. No ha volgut sortir acreditada o què? No és model de culs? No li hem ofert, no. És model de culs? No és model de culs. Vale, pensava que no. Creia que és un... Saps que hi ha models de peus, allò, models de mans i tot això? No hi ha... Però existeix un model de culs o no? Ho sabeu això vosaltres o no? Sí? A mi em sona que les pel·lis, ja, rotllo... La Jennifer López, doncs té una doble de cul. Sí. No li cal doble de cul tampoc. Bueno, però sé que justament per això fa pagar més cara el seu cul, per tant... No deu voler sortir tampoc, se li vegi el culet. Bueno, doncs escolteu, hem acabat parlant de culs, però el disc no és ben precisament un cul, és un disc que val molt la pena, que la podeu escoltar, i que el dia 26, doncs ja sabeu, concert a la Club de Mataró, i el 1 de desembre, aquest nou cicle que es farà aquí a Barcelona, calma't, i que heu d'anar. A les entrades, on es poden comprar? A jogetmariaribot.cat ho trobareu tot. Que sigui puntcat. Molt bé. Doncs escolteu, moltes gràcies i enhorabona per la feina i a seguir treballant junts perquè, escolta, ho feu bé. Feu bé i quan això funciona, pa'lante, que es diu. Gràcies. Merci. Vosaltres.